Que el robot és el robot que, un dels robots que fa la prova de dansa de la RoboCup Junior, i aquest robot està format per dos rodes i aquest braç que quan s'activa mou les ales. Enginy, interès pels reptes i motivació científica. Aquests són els trets que uneixen aquests quatre alumnes de l'Institut Icària. Ells són l'únic equip català que ha participat en el prestigiós concurs internacional RoboCup Junior. Per aconseguir-ho els ha calgut programar, dissenyar i construir aquests cinc robots. Pesen poc més de mig quilo, però es mouen i imiten gairebé a la perfecció els moviments de la natació sincronitzada. El grup ha competit en la modalitat de dansa i ha obtingut dos premis, entre ells el de millor equip novell del món. El que és molt interessant dels tallers de robòtica, de la robòtica educativa, és que els nens aprenen diguem-ne des de la seva pròpia experiència, no? I poden fer petits experiments, fins i tot experiments similars als que després fan els científics, no? Però ho fan d'una forma activa, no? Llavors, clar, això per ells, bueno, hi ha nens, per exemple, una cosa que és molt interessant és que hi ha nens que potser l'educació reglada no els hi funciona bé, però en canvi en el taller tenen una motivació extraordinària, no? M'ha semblat molt interessant perquè això de la sincronització de robots és realment difícil i suposa molt esforç, però quan veus que surt, pues, és molt emocionant. El que és més complicat és la programació, però també és complicat construir el robot perquè moltes vegades hi ha fallos de construcció i llavors funciona malament. Però el bàsic és la programació. Si està ben programat, pues, és més fàcil que surti bé. El concurs internacional és l'excusa per apropar-se a la ciència i la tecnologia d'una forma atractiva. Alhora potencia valors com el treball en equip, el fet d'afrontar reptes internacionals, de resoldre dubtes i d'activar la capacitat intel·lectual. El repte, diguem-ne, els motiva moltíssim, no? Llavors, també el que és molt interessant és que aquest any, per primera vegada, hem estat el primer equip català de primària que es presenta a la RoboCup a Espanya, diguem-ne, no? I ens vam presentar les tres proves. Llavors, els nens no volien presentar-se a la prova de dansa, només volia la nena de l'equip, que estava entusiasmada, i els vaig dir, mira, com a teràpia us presentareu tots. En principi no volien i ara estan entusiasmats, no? O sigui que, personalment, el meu èxit és haver-los demostrat que poden superar la vergonya i que a sobre poden fer alguna cosa de la qual ells se sentin orgullosos, diguem-ne.